com s'ho fa, que està allà, dos per sota o tres a sota, un tio tira un triple, falla, i està així, i si l'encerta està així. Me gustó mucho su carácter, su personalidad, su determinación, su capacidad de ser educado, correcto, tener una buena llegada con todo el mundo, pero a la vez firme y a la vez capaz de decir los no cuando toca decirlo, de poner límites. Es un rival duro porque evidentemente te conoce. La única sensación puedo decir que durante los partidos miraba al otro lado para ver si percibía alguna sensación de nervios o de duda o de ansiedad, ¿no? No le vi ponerse nervioso y eso me dio mucha rabia, desde luego. Jo crec que la forma del Jordi de portar els equips, a vegades en una final pot ser allò, però a llarg termini has de ser molt... no tenir molts alts baixos, has de ser molt estable. Per això tinc molta curiositat un dia dir-li com s'ho fa. Com s'ho fa, que està allà, que estàs dos per sota o tres a sota, hi ha un d'allò, un tio tira un triple, falla, i està així, i si l'encerta està així. Dic, quina alegria poder ser això.